I serà Mongiò in Rado. De part? De Barri TV. Val muntat. Joan, de Barri TV. Hola, bon dia. Mireu, jo som en Joan Rado i som el director de l'Escola de Joan Miró. I bé, i pretenem dur una línia, uns objectius un poc singulars en relació als altres centres. El que volem és que l'escola sigui un espai obert en el barri, però obert les 24 hores, i un lloc on se pugui informar no només els infants, sinó també les persones adultes. També en la gestió del centre tenim la participació de familiars, de gent de la comunitat i de voluntaris de resta de Palma. Estem integrats dins Teranyina, que és una entitat que agrupa diferents organitzacions o institucions, i des de la Teranyina pretenem que aquesta feina individual que fa cada entitat se pugui potenciar i pugui tenir més força ajuntant recursos de cada un, però també analitzant els problemes que van sorgint i millorant les nostres pràctiques. Bones, som en Joan, som un alumne d'integració social que estic fent pràctiques aquí en Joan Miró, i una de les activitats que faig és amb l'entitat Alfonso Gómez, que és una entitat que se dedica pues, a atendre un poc la necessitat dels nins i dels joves per intentar que no estiguin massa temps en el carrer i oferir-los una activitat d'esport, també activitats de temps lliure, i a la vegada intentar poder atendre un poc les necessitats dels pares i poder apropar-nos a ells. Per què Alfonso Gómez decideix entrar en la Teranyina? Pues surt d'una creença de voler participar, més implicar-se més dins activitats del barri, treballar tots junts en entitats i poder donar una major resposta i millor a tota la necessitat d'aquest barri. Bé, hola, què tal? Benvinguts, passeu, passeu. Davant. Estem ara en el local que tenim aquí en el Polígon de Llevant, que és la seu del grup de joves, Anem Joves, i també on se fan les classes de l'escola Ara Anem. Som una associació que fem moltes coses, campament, excursionisme, tallers, etc etc. A més, participant dintre de la Teranyina des del que va ser el seu propi naixement. És a dir, el que volem també és sumar forces amb la resta d'associacions per intentar fer aquest barri una miqueta més habitable i més participatiu. Hola, em dic Catalina Serra i som la presidenta de la Fundació Patronat Obrer. Institució centenària, va néixer l'any 1907 per atendre les necessitats de la gent més necessitada. Al llarg de gairebé aquests 103 anys és el que intentam desenvolupar, sempre adaptant-nos a les necessitats que hi hagin pogut sorgir durant aquests anys. Perteneixem a una xarxa que hi ha dins la barriada, que és la Teranyina, i mos agradaria moltíssim que a dins aquesta barriada poguéssim anar fent coses, cadascú a dins les seues característiques, per donar una major activitat a tota la població del polígon de Llevant. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Hola, jo soc Joan Jaume, el pàrroco d'aquesta parròquia de Sant Joan d'Àvila. El nostre objectiu és fer visible en aquesta barriada a Jesús i el seu missatge. Aquí, els cristians d'aquesta barriada també volem això, tenir els ulls oberts, solucionar problemes reals i ajuntar-nos a la gent que se mobilitza per aquesta solució. La Teranyina crec que és un instrument molt vàlid, és una aglutinació de moltes entitats que cerquen veure
les necessitats del barri i solucionar-los. Buenas tardes. Soy Concha Melero, presidenta de la Asociación de Vecinos del Polígono de Levante. Desde, bueno, todavía no hace un año que estamos aquí dirigiendo esto, porque todos tenemos las mismas ideas, ¿no? Mira, por el barrio sobre todo, y si hay algún problema, pues entre todos será mucho más fácil que si vamos cada uno por un lado. Hola, muy buenas noches. Sí, somos la Asociación Cultural de Benedetti, sí, que es una asociación no lucrativa y es una asociación que, la verdad que tenemos muchas actividades para el barrio, pero no simplemente el barrio, para todo Palma. Todas las actividades que hacemos, las hacemos directamente nosotros, sin cambio de nadie, sin ayuda de nadie tampoco. Porque pensamos que cualquier persona donde vive en el mundo debe servir algo. Por este también hemos apostado más para ayudar a la gente, para hablar, para reconciliar en cualquier cosa que pase en la isla. Y se ve la asociación aquí detrás, como es, se dice en Senegal, es sopa canja, como se era aquí una paella, está bastante mezclado, hay todos los gustos. No hay edad aquí, no existe la edad, ni raza, ni colores. Cualquier país, de cualquier continente, cualquier persona, niños, mayores, que están incluidos en esta asociación. Digamos, esta sería una asociación de paz.